Bona tarda a tothom. Tinc el gust de poder presentar la Núria Sara Mires Boronat. Ens ve a fer la conferència inaugural d'aquest curs 21-22 i el títol que porta és Dones filòsofes, la dificultat d'una genealogia inclusiva. La Núria Sara Mires és professora de Filosofia Política a la Universitat de Barcelona. Ha fet estades de recerca al CSIC, a la Humboldt Universitat de Berlín, a la Universitat de Leipzig, a la Universitat dels Estudis de Parma. S'ha interessat per la relació entre política, joc i subjectivitat. Actualment s'ocupa de la diversitat de fenòmens d'injustícia, opressió i exclusió social des d'una perspectiva feminista interseccional. Ha estat codirectora del Festival Barcelona Pensa des del 2016 al 2019. Coordina també la secció Frontisteri de la revista Compàs d'Amalgama i actualment, aquest any, té la càtedra honorífica Joaquim Xirau entre la Universitat, la UNAM de Mèxic i la UB de Barcelona. Benvinguda, Núria. Moltes gràcies. Són els nervis del directe. En primer lloc, volia agrair a la Junta de la Societat Catalana de Filosofia aquesta invitació. Em sento realment molt commoguda d'estar en aquesta sala noble, a la que he vingut tantes vegades com a espectadora i ara estar aquí fa com una impressió, encara que sigui en petit comitè i encara que moltes sou a casa. I bé, felicito també la constitució d'aquest nou grup de treball de feminismes. Ja des d'ara dono la meva plena disponibilitat a les coordinadores del grup. I serà una lliçó inaugural llegida, molt clàssica, espero no avorrir el personal, però com que això es grava, m'han dit, doncs si us avorriu, doncs ja ho veureu per YouTube i aneu fent pauses i us aneu fent cafès. Però bé, ja que se'm dona l'oportunitat d'explicar el que ha estat el meu objecte de recerca els darrers anys, doncs m'agradaria ocupar uns 35-40 minuts, plens de referències, per això llegeixo. I després doncs, estaré molt contenta si això suscita algun tipus de debat sobre les formes que tenim d'explicar la història de la filosofia, que és el tema principal d'aquesta ponència, en quatre capítols. El primer dels quals diu així: què constitueix una tradició? L'arbre genealògic com a metàfora de la història de la filosofia. Diu William James, el concepte de veritat del pragmatisme, que tota teoria nova i revolucionària passa necessàriament per tres estadis. El primer, la teoria és declarada absurda. El segon, es reconeix que la teoria pot ser vertadera. I tercer, els seus antics detractors sostenen haver-la inventat ells abans que ningú. A l'aula, per tal de trencar els esquemes del personal assistent, sempre m'agrada llançar aquesta pregunta força impertinent: què és una tradició filosòfica? Impertinent, perquè de vegades llenço la pregunta just després d'haver llegit l'anterior reflexió de James i haver provocat la riallada general. L'alumnat mostra reaccions diverses, des de la perplexitat fins al pànic, tot procurant evitar la meva mirada per no haver de confessar que no ho saben. I jo ho entenc, perquè jo en el seu lloc segurament hauria reaccionat igual. No és una cosa que jo m'hagués preguntat a mi mateixa com a alumna, i no va ser fins que vaig haver de presentar uns seminaris sobre fenomenologia i pragmatisme a Alemanya que no em vaig fer conscientment la pregunta. Suposava que els manuals d'introducció al pensament contemporani explicitaven els criteris de divisió per capítols, corrents, regions i escoles. Però en procurar donar una definició unívoca, allò que fa sempre pels plans docents, no? Sobretot per captar l'alumnat, la seva atenció, no? De què és la tradició fenomenològica i què tenien en comú Edmund Husserl, Edith Stein, Maurice Merleau-Ponty i Eugen Fink, se'm feia molt difícil. M'explico. Tenim un dels primers fenomenòlegs, Franz Brentano, que caracteritza el 1874 la fenomenologia com a psicologia descriptiva. Husserl, el cèlebre article per l'Enciclopèdia Britànica de 1927, aposta per un mètode que garanteixi no només que la filosofia esdevingui una ciència estricta, sinó que pugui contribuir a la reforma metòdica de totes les ciències. El Heidegger de la primera època refereix no tant a parlar d'un mètode, no, sinó com el com de la recerca per la qual ens podem adreçar als objectes en tant i només en tant se'ns apareixen. I les poques vegades que Wittgenstein, que té una petita etapa fenomenològica, s'hi refereix, decreten el seu to solemne habitual. No hi ha fenomenologia, però sí problemes fenomenològics. Però mirant enrere, Karl Hans Lembeck troba encara una altra forma de designar la fenomenologia com a treball sobre la facticitat.
Potser per tota aquesta disparitat, quan Gadamer busca un eix vertebrador, prefereix parlar de moviment fenomenològic, reflectint així aquest dinamisme intern des que Husserl fa la crida a retornar a les coses mateixes fins a l'establiment de fructíferes aliances disciplinàries amb l'antropologia filosòfica, la sociologia o la ciència cognitiva. Aquest exercici em va servir per sistematitzar una mica més les preguntes que em feia quan introduïa un tema a classe o encetava una nova direcció en la meva recerca. Deixant de banda les coses que sempre m'havien arribat a semblar òbvies, com si fossin qüestions de consens, què sabia jo, per exemple, de tal o de l'altra escola? I així vaig acabar recomanant a l'alumnat que provés de resoldre aquestes qüestions quan s'enfrontessin a un text com a representatiu d'un dels modes d'entendre la filosofia. Segurament tenim la intuïció que el que defineix una tradició filosòfica té a veure amb un mètode i amb l'establiment d'una finalitat que és pròpia d'aquesta manera d'entendre la filosofia, un programa compartit. Cal que hi hagi un grup estable de recercadors que se'l facin seu i que constitueixin una mena d'ortodòxia. En el cas de la fenomenologia, que és el del que hem partit, Waldenfels distingeix tres ontologies fenomenològiques regionals: la fundacional, a Halle, la de consolidació, a Göttingen, i la de transferència entre Munich i Göttingen. Però diferents tradicions poden tenir també diferents temporalitats per considerar que un grup s'ha constituït de forma rellevant. Les ontologies regionals fenomenològiques abasten unes quantes dècades, des de 1887 fins a l'Europa d'entreguerres. Els pragmatistes són una miqueta més laxes i es decideixen per un criteri d'impacte. L'anomenat club metafísic, que segons la llegenda dona origen al pragmatisme, només va durar unes quantes sessions. Tampoc eren un club i només eren uns senyors que es trobaven a parlar de coses i entre aquestes no especialment de metafísica, perquè aquesta era una broma de Peirce que només en tenien uns quants iniciats. A més del grup nuclear, de vegades hi ha grups satèl·lit, afiliats amb més o menys proximitat, membres que s'ascendeixen, heretgies o membres que romanen a la perifèria. Així, la relació que hi pot haver entre Husserl i Sartre pot ser anàloga a la que existeix entre James i Ortega y Gasset o Rafa, posem per cas. És important que els integrants d'una determinada escola s'identifiquin, almenys al principi, tot i que això no sempre és un obstacle perquè, per exemple, Heidegger apareix en alguns llocs com a filòsof de l'existència, tot i haver dit per activa i per passiva que no ho era, o Wittgenstein com a pragmatista. Però si hi ha un tret essencial a tota tradició filosòfica és la seva historicitat, que en el seu ésser històric trobi noves variables i creixement i que aquestes alhora donin nous fruits. És així com la tradició s'assimila a la imatge visual proposada, l'arbre genealògic. Si s'hi fixen, funciona en pràcticament totes les escoles. Una persona o un grup reduït posa la llavor, una idea, que passa com la saba per la tija, donant la vida, enfortint les arrels i projectant-se en el futur. Només que si fem un repàs ràpid a tots aquests arbres de la filosofia, ens adonarem que tenen un defecte força sospitós, que del tronc més petit al més gran, tota la línia d'afiliació, amb poquíssimes excepcions, és patrilineal. I això és quelcom que segurament avui, que vivim en una societat més igualitària que quan la filosofia va néixer fa més de 2 mil·lennis, per força ens hauria de sobtar. No? Com és que aquella ciència que s'ocupa dels primers principis i de les primeres causes d'allò que és en tant que és i d'allò que no és en tant que no és, sembla que importi només a un tipus molt específic de persona. Segon punt, el cànon occidental com a panteó d'homes blancs morts. D'acord amb les estimacions de la historiadora Gerda Lerner, el sistema històric patriarcal es prefigura aproximadament el 4 mil·lenni abans de Crist, només per evitar atacs frontals, que això ja ho sé. Aquesta tesi no és original de Gerda Lerner, sinó que també l'han subscrit antropòlegs i sociòlegs com Bachofen, Louis Henry Morgan, Friedrich Engels i Lester Ward. Però bé, no? Tornem. No? Hi ha una hipòtesi de treball pel qual el sistema patriarcal hauria aparegut el 4 mil·lenni abans de Crist. Abans del sistema de poder patriarcal hi hauria hagut societats potser matrilineals o potser societats una miqueta més igualitàries, no necessàriament societats on el domini fos per línia materna. El període de formació d'aquest sistema no va ser sobtat. Per tal que s'establís la subordinació de les dones, es van haver de produir importants canvis econòmics, tecnològics i militars. Les intensitats en què aquests canvis es van donar en la regió del Pròxim Orient són variables, diu Lerner. Per això,
es diu que el patriarcat té una emergència lenta, perquè comprèn el període del 3100 abans de Crist als 600. Aporto aquesta dada per recalcar que el patriarcat no és un destí històric ni un fet de la vida. És una contingència, quelcom que podria no haver-se donat. És cert que és una contingència llarga, però el fet que sigui llarga no implica que deixi de ser una contingència. Segons aquesta cronologia, la filosofia neix en el moment en què ja s'ha establert el poder patriarcal. Com a part del sistema patriarcal, reforça un model jeràrquic d'afiliació que, en paraules de Luzir i Garay, seria el següent, i cito: les nostres societats, constituïdes per la meitat d'homes i l'altra meitat de dones, provenen de dues genealogies i no d'una, mares-filles i pares-fills, per no parlar de les genealogies creuades, mares-fills, pares-filles. El poder patriarcal s'organitza pel sotmetiment d'una genealogia a l'altra. D'aquesta manera, el que nosaltres anomenem estructura edípica, com a forma d'accés a l'ordre cultural, s'organitza ja en l'interior d'una sola línia d'afiliació masculina, mentre que la relació de la dona amb la seva mare està mancada de símbols. Les relacions mares-filles en les societats patrilineals queden subordinades a les relacions entre homes. Si hi ha un camp on aquesta relació edípica se'ns apareix amb diàfana claredat, aquest és la filosofia. Penso que la filòsofa ecofeminista Karen Warren ho havia criticat amb encert quan posà de manifest algunes de les assumpcions implícites del cànon occidental. Una assumpció a la que ens aferrem amb obstinació és aquella que pensa la tradició filosòfica com una sèrie de pensadors homes que es passen el testimoni. Aquesta és la imatge que utilitzem. La història de la filosofia es presenta com aquesta successió patrimonial de preguntes eternes que han provat de respondre d'un en un dels presocràtics als pitagòrics, de Sòcrates a Plató i Aristòtil. D'aquí passa Agustí i Tomàs d'Aquino, arriba Descartes, que dribla per Spinoza, recull Hume, remata Kant i torna a Mill, rebat Whitehead i fins a Quine, que marca el gol final. I així amb poques variants. De la mateixa manera, continuem mantenint creences que no són només qüestionables, sinó que algunes són falses, com per exemple que la filosofia occidental no té relació amb altres tradicions, o amb les arts, o amb les ciències, o que la filosofia es pot exercir apel·lant a un nombre limitat i identificable de conceptes, valors i regles, o que la filosofia es transmet per un únic tipus de text, o que es practica exclusivament a la universitat. Si sempre haguéssim assumit com a certes aquestes creences, moltes de les contribucions de les grans ments del passat s'haurien perdut per sempre més o mai haurien arribat a tenir un lloc en el centre de la cultura. Aquesta rigidesa, que jo penso que és relativament nova i que hi ha contribuït una certa professionalització de la filosofia, ha deixat fora del cànon moltes persones, en particular les dones, fins a arribar a constituir, per a Charlene Haddock-Siegfried, un panteó d'homes blancs. Per parlar en propietat, hauríem de dir homes blancs morts, puix s'ha imposat aquesta moda ridícula per la qual ara només es pot dir que una persona era filòsofa quan ja s'ha mort i podem contemplar la seva vida com un tot. Jo què volen que els digui? Jo crec que un és filòsof o filòsofa quan es dedica a filosofar i es fa preguntes, i quan una persona està morta ja no fa preguntes ni fa res. Per tant, no entenc aquesta pretensió d'utilitzar una denominació com la d'un ofici, que és allò del que ens ocupem, en el temps com que en el temps que ja no pot ser ocupat, que és quan estàs mort. No sé si s'ha entès, no? S'ha entès la crítica. Jo, si em perdonen, diré obertament el que penso. Jo penso que això és o falsa modèstia o tonteria, directament. Tornant al tema, em podrien objectar que hi ha almenys dues raons per les quals no apareixen dones en l'arbre genealògic de la filosofia. El primer, perquè com jo mateixa he assenyalat, vivim en una societat patriarcal, per tant les dones no han tingut la possibilitat d'exercir molts oficis, entre ells el de filosofar. El segon, perquè a més quan han tingut l'oportunitat de fer-ho no s'han sentit interpel·lades majoritàriament per la filosofia i per tant han preferit dedicar-se a altres coses. Jo sostindré que aquests dos arguments són falsos, però no ho són de la mateixa manera, ni per les mateixes raons. És bastant fàcil desmuntar el primer citant algunes de les conegudes antologies de dones filòsofes. El primer recompte conegut el fa la Cristina de Pizan, a la Ciutat de les Dames, 1405. Després tenim la Història de les dones filòsofes, del 1690, del gramàtic francès Gilles Ménage. I com més propers estem avui, més probable és que ens trobem amb la compilació Vull comprendre, Història de dones filòsofes, 2007, d'Ingeborg Kleihauf, o l'obra en quatre volums, per tant, són unes quantes, coordinada per Mary Ellen White, titulada A History of Women Philosophers, de 1991, que segueix creixent.
Hi apareixen centenars de noms, des de l'antiguitat fins als nostres dies. Serveixi això de pas també per desmentir dos prejudicis força arrelats. El primer, que les dones filòsofes són totes contemporànies, més exactament posteriors al sufragi igualitari, i el segon, que les dones que filosofen estan soles. Que n'hi ha a totes les èpoques està més que demostrat, ja he citat unes quantes antologies, i quan dic que no estan soles em refereixo a que no són ni una anomalia ni estan sempre lluitant contra els elements, només faltaria. Moltes formen part de cercles regulars d'estudi, com les pitagòriques o les epicúries. Altres estan en diàleg constant amb intel·lectuals amb qui comparteixen interessos i activismes, com Jane Addams amb John Dewey. Però sobretot parlen amb altres dones i admiren altres dones. De Pisan és una bona mostra. Ella mateixa tria la gravadora que ornamentarà les seves obres. En les obres clàssiques o medievals és molt important que hi hagi també una representació iconogràfica del missatge i d'això procura, no, Cristina, que se n'ocupi una gravadora. El resultat, que és molt vell, es pot veure a la British Library. El nom de la seva amiga gravadora, malauradament, s'ha perdut. La politòloga Judith Sklar va quedar molt impressionada per Hannah Arendt, només uns anys més gran que ella, quan aquesta li va fer unes classes com a professora convidada a Harvard, tot i que després se'n va acabar distanciant. A propòsit de la seva condició de pionera, condició que compartia amb Arendt, Sklar escriu això arran del seu anomenament com a primera dona presidenta de l'American Political Science Association, el 1989. Diu, no és particularment afalagador ser constantment exhibida com a primera dona en haver fet això o allò, com si fóssim un porquet en una fira rural. La pressió que acabes interioritzant de forma inevitable et va debilitant i va erosionant l'autoconfiança que potser has hagut de construir durant anys. Res del que facis semblarà prou bo, per molt que ho intentis. De vegades rellegeixo aquestes paraules i penso que el recurs a la primera dona o a la dona excepcional és un instrument més del patriarcat. Aïllades en qualitat d'excepció, perdem força i energia, una vegada i una altra, explicant que no és així. Perquè la veritat, i això ho he de confessar, és que sento que fa anys que escric el mateix text, ofereixo la mateixa conferència, provant de justificar que no és veritat que no hi hagi dones filòsofes i exhortar una altra vegada a uns i altres que provin d'incloure les dones i les persones racialitzades en el currículum. I com Sísif, reivindicant la genealogia femenina, em trobo cada vegada havent de tornar al principi i desgastant-me una mica més a cada intent d'alçar aquesta llosa tan pesada. El segon argument, el que diu que les dones, quan han tingut l'oportunitat de fer-ho, s'han decantat per altres ocupacions, em sembla que requereix un abordatge més subtil i complex. Perquè aquí hi han amagats dos subtextos i tots dos són molt problemàtics. Un vindria a dir que les dones no acaben fent filosofia perquè les seves capacitats i preferències les orienten cap a altres tipus de sabers. La versió més misògina d'aquest subtext és aquella que suggereix, sense més, que les dones no tenen les aptituds requerides per excel·lir en filosofia perquè la seva naturalesa està en tasques més femenines, sigui això el que sigui. Filòsofs de totes les èpoques han escrit múltiples diatribes en contra de les poques dones que s'acostaven a la filosofia fent ostentació d'una gran fantasia i molta, molta bilis. Només cal fullejar la breu història de la misogínia, de 400 pàgines per ser breu, d'Anna Cavaller. Jo faig un joc sovint quan estic a casa, avorrida, que és agafar el llibre d'Anna Cavaller, no sé si ho heu fet moltes vegades, i això doncs, és un petit entreteniment, de triar una pàgina a l'atzar i llegir el primer que et surt. Això ho faig amb molts llibres de filosofia, sobretot amb llibres d'aforismes, a veure què passa. Doncs bé, no ho faré aquí, perquè això no és la Loto 649, el gran premi del patriarcat, sinó que ho vaig fer a casa i vaig triar dues pàgines absolutament a l'atzar. Val. La primera pàgina que va sortir, cap al principi, és la pàgina 72. Un text de Pere Torroella, no em preguntin qui és perquè no ho sé, que va escriure Les coples de les calidades de les dones, que amb aquest text tampoc promet gaire, datat com anterior a 1458. Si algú a la sala sap qui és, o els de casa, m'ho dieu, sisplau, jo només reprodueixo un fragment breu d'un poema que diu el següent, sobre les dones en general. Són totes naturalmente malignes i sospechosas, indiscretas y mentirosas, immovibles ciertamente. Vuelven como hoja al viento, ponen a la ausente en olvido,
quieren comportar a ciento, así que el más contento es cerca de aborrecido. Si las queréis enmendar, las sabéis por enemigas y son muy grandes amigas de quien las quiere lisonjear. Por gana de ser loadas, cualquier alabanza cogen, van a las cosas vedadas, desdeñan las sojuzgadas y las peores escogen. Bueno, al segle XV, potser la cosa més endavant millora, no? Si un masoquista segueix fent l'experiment, dic, va, ser una mica més endavant, que segur que la cosa es matisa una miqueta. Bueno, una miqueta sí que es matisa. Pàgina 354, en la segona ruleta, una anotació molt oportuna, sap molt greu, del calendari sin fechas de Josep Pla, publicat a Destino el 8 de juny de 1946, en plena postguerra, que diu, no? Cito, la convivencia constante que se observa entre chicos y chicas desde el punto de vista de la mujer en estas latitudes no creo que sea positiva. Bueno, una altra acusació contra la coeducació, diu. Segueix. Conviene que las mujeres conserven cierto misterio. Conviene que no se dejen tratar fácilmente de tu ¿Por qué eliminar incógnitas que pueden ser la base de muchas ilusiones? Perdonen que em trabi, però és que a mi aquesta forma de pensar m'és molt rara. ¿No? ¿Por qué eliminar incógnitas que pueden ser la base de muchas ilusiones? Ailàs, ja hi tornem, a l'etern femení, a la feminitat com a terra ignota, com a terra tenebrosa, com a mare nostrum i com a alteritat irreductible, com ens advertia Simone de Beauvoir. Fer filosofia ens desfà com enigmes, com a repte, ens fa massa literals. I això ens porta a l'altre subtext. És la filosofia una disciplina hostil a les dones, a les minories no blanques, no cristianes, no heterosexuals i no neurotípiques? Aquesta pregunta no pot tenir una resposta unívoca sense caure en alguna trampa, perquè totes les persones ens fem preguntes, però no a totes les persones se'ns reconeix per igual la capacitat de preguntar i contribuir a les respostes. Realment sorprèn que portem tants segles de filosofia acadèmica, almenys des del segle XVIII, i que el personal docent encarregat de preservar la tradició no pari a qüestionar-se una cosa que a mi em sembla molt aparent, que és que aquelles figures que ensenya són tan menys homogènies que el públic al qual es dirigeixen. Aquesta situació ja s'hauria d'haver revertit des que les dones van entrar massivament a la universitat, fa almenys 45 anys. Però les dades ens fan un retrat diferent de l'estat de la qüestió. En l'estudi publicat per Obdúlia Torres el 2018 sobre la situació de les dones en els estudis de filosofia a l'estat espanyol, s'evidencia que, tot i que fa mig segle que les noies van triant de forma paritària formar-se en filosofia, són aproximadament la meitat de l'alumnat, encara són menys del 10% de les catedràtiques. A què es pot deure el fet que les dones vagin abandonant els estudis i que de ser un terç de les noves doctores desapareguin a la pràctica dels temaris, de la bibliografia i dels llocs de responsabilitat? Voldria apuntar a una raó que dona la filòsofa Sara Ahmed i que s'anomena fatalisme disciplinari de la filosofia. És a dir, que quan expliquem la història de la filosofia, tendim a reproduir els esquemes i tics que ens van ensenyar nosaltres, sense qüestionar-nos si podríem endreçar les coses o ponderar-les d'una altra manera. Ens empassem sense més que la història de la filosofia és lineal i que admet aprofundiment, però no alteració. I aquí es dona, al meu entendre, una de les grans paradoxes de la filosofia actual, que mentre la filosofia es presenta com la banderada de l'esperit crític i el desafiament constant de l'estatus quo, almenys així ho presentem a l'opinió pública davant de cada temptativa de cada govern de torn per treure-la de la secundària, la filosofia és profundament conservadora i immobilista quan es tracta de si mateixa i de la seva forma de narrar-se. Tres, apunts per a una genealogia crítica. Una altra història és possible. El fatalisme disciplinari es recolza en una veritat meritocràtica parcial, a saber, que generació rere generació s'han anat validant les mateixes figures de referència perquè el seu geni és atemporal. És a dir, el fet que fa 2.500 anys que llegim els diaris de Plató perquè ens segueixen atrapant és una prova que ha de ser present en qualsevol història de la filosofia, que una història de la filosofia sense Plató no seria completa. Jo, evidentment, no penso discutir aquesta afirmació, sempre que busco l'origen de les preguntes que em faig apareix la seva ombra allargassada.
Ara bé, sí que m'agradaria prevenir-los de la temptació d'escriure històries lineals en qualsevol disciplina. El fet que algunes figures hi siguin és prova del mèrit, això és així, però que no hi siguin no necessàriament prova el contrari. Escriu Nietzsche a l'ocàs dels ídols, 1888, en al·lusió als genetistes de la moral anglesos, i això llegiré en castellà perquè fa més gràcia. Diu, buscando orígenes se convierte uno en un cangrejo. Y el historiador mira hacia atrás y termina por creer también hacia atrás. Inspirant-se en la revisió nietzscheana del mètode genealògic, Foucault proposa una genealogia crítica, i també llegiré en castellà. Diu, la genealogia és gris, meticulosa y pacientemente documental. Trabaja con pergaminos embrollados, borrosos, varias veces reescritos. Paul Rey se equivoca, como los ingleses, al descubrir génesis lineales, al ordenar, por ejemplo, solo en función de lo útil, toda la historia de la moral, como si las palabras hubiesen guardado su sentido, los deseos su dirección, las ideas su lógica, como si este mundo de cosas dichas y queridas no hubiese conocido invasiones, luchas, rapiñas, disfraces y astucias. Permetin-me il·lustrar aquest punt amb un exemple pràctic. Fa un parell d'anys, i això m'hi entretenia una mica perquè és molt interessant, la Comissió d'Igualtat de la Universitat de Barcelona em va proposar buscar la primera professora de filosofia catalana. Per tal de retre-li un homenatge, van fer una petita publicació. Evidentment, la perspectiva de trobar la primera docent catalana de filosofia a la universitat em feia molta il·lusió, no? És buscar la teva antecessora. Però no sabia per on començar, així que vaig anar a qui en sabia, que era el doctor Josep Montserrat, degà de la meva facultat, que a més de ser un gran coneixedor de la història de la nostra universitat, també és un gran coneixedor de la filosofia catalana. Ell va ser tan amable de posar-me sobre la pista d'Amàlia Tineo Gil i vam partir d'aquesta hipòtesi. Així que vam concertar una cita amb l'Arxiu Històric de la Universitat de Barcelona i vam demanar les carpetes de la doctora Tineo. Dir que em vaig sentir decebuda seria dir molt poc. Una de les dificultats importants a l'hora d'establir si és la primera docent o no, i això m'ho va indicar el doctor Montserrat, jo no ho sabia, és que a l'època en què l'Amàlia Tineo era estudiant de Filosofia, la Facultat de Filosofia no existia com a entitat independent. No? Això no va passar fins al 1987, i en aquells moments era la Facultat de Filosofia i Lletres, i a més, moltes persones que formaven part de la facultat també formaven part del Seminari de Pedagogia, que en aquell moment dirigia Joaquim Xirau. I aquesta també podria haver estat la trajectòria de l'Amàlia, que havia estudiat abans de Filosofia i Magisteri. En el seu historial acadèmic es reflecteix això, no? Que va entrar el 1933 i que va ser professora ajudant de la Facultat de Filosofia i Lletres, però que també va fer substitucions a Lògica i a Pedagogia. Alguns registres no indiquen cap especialitat. El 1938 sabem que la van anomenar ajudant interina, sabem inclús quantes pessetes cobrava per fer les seves classes, seria el que s'anomena professora associada de l'època, i que abans del 1938 havia passat un període molt breu on havia estat cessada. Entenem, perquè no tenim cap document que ens ho indiqui, que això va ser per la Guerra Civil. Però Tineu no era l'única estudiant en aquesta situació. O sigui, ens vam trobar i ens va caure l'expedient, no?, al mateix arxiu, d'un altre estudiant, la Núria Folch i Pi, nascuda Maria Elena, que havia sigut també, segons el registre, havia tingut una feina d'ajudant interina remunerada una mica després de Tineu. La Núria Folch era estudiant del Seminari de Filosofia dirigit pel catedràtic Jaume Serra Unter. I llavors, clar, la pregunta que em vaig fer és la següent. I si hi havia més noies d'aquella època de la qual hem perdut el rastre? Sabem que Tineo va formar part d'una expedició el 1933 pel Mediterrani, una aventura que a mi aquesta història em sembla fascinant, singularíssima de la Segona República, que va portar estudiants i docents a investigar els orígens de la nostra cultura mediterrània fins a Egipte, Malta, Palestina, Creta, Grècia o Turquia. O sigui, vacaciones en el mar pagada per l'Estat republicà. No està mal. Jo ja aquí llenço la idea, rector de la Universitat de Barcelona, si m'estàs sentint, jo estaria molt contenta de formar part d'aquesta expedició. I les persones que no es podien permetre pagar-se el passatge tenien una beca, cosa que va ser molt interessant. Jo us recomano molt que us llegiu el llibre que van escriure i que està publicat, no?, sobre aquest creuer. Ara ja em sortiran els noms. No, però en aquest llibre hi apareix, no?, ella com una de les 180 tripulants que van sortir, crec que era de Cadis. Aquesta idea l'havia presentat Fernando de los Ríos al Consell de Ministres el 20 de març
i s'hi van apuntar estudiants de, en principi, Barcelona i Madrid i sembla que també de València. La Universitat de Barcelona va encomanar la selecció a la seva, de la comitiva no, representativa a la seva junta de facultat i van resultar seleccionades, a més de Tineo, altres noies, de les que sé molt poqueta cosa. Les senyoretes Montanyola, d'Història Antiga, Ortiz Repiso, d'Història Medieval, Solà, Història del Pla Antic, Rahola, del curs preparatori. La Universitat Autònoma també va enviar algunes estudiants que consten com a membres de la Facultat de Filosofia, com Maria de la Concepción Taboada, Maria del Rosario Hausmann, Blanca González d'Escandón i Maria Selma Villares. I com Tineo, moltes d'aquestes estudiaven filosofia i altres especialitats simultàniament. Per tot plegat, no? Em sembla que no es pot afirmar sense reserves que Tineo fos la primera professora de filosofia catalana, ja que potser algunes d'aquestes noies també va fer classes com a ajudant abans que la guerra esborrés el seu pas per l'educació superior. El que sí que sabem d'Amàlia Tineo és que va obtenir el Premi Extraordinari de Llicenciatura en Filosofia el 1964, per davant de tots els seus companys i companyes, i per unanimitat. I que tot seguit va sol·licitar escriure una tesi doctoral sobre la intuición en Husserl, sota la direcció de Joaquim Xirau. Si la va acabar o no la va acabar, no ho sé. Les pistes d'Amàlia a la universitat es perden aquí. A la postguerra va ensenyar grec i alemany a l'Institut Isaac Albéniz de Badalona. Quan passa a l'Institut francès, la substitueix Maria Aurèlia Capmany, a qui després retrobarà el cercle literari uns anys més tard. El 1968, Tineo obre juntament amb Pere Ribera i Joan Sarsanedes l'Escola Aula de Barcelona. I Tineo mor el 2007 sense que se n'hagués preservat la memòria i sense que la Universitat de Barcelona publiqués ni una trista nota de reconeixement. I si ho va fer, jo no l'he trobat. No, per tant, després d'aquest exemple, no seria concebible, doncs, que hi hagués altres Amàlies en la nostra tradició filosòfica, dones de talent inqüestionable, els rastres de les quals s'han perdut per la deixadesa o per l'acumulació de circumstàncies sobrevingudes? Jo penso que sí que podria ser possible pensar que alguns llegats s'han perdut o no s'han constituït. No? Recordin el que he dit abans, el patriarcat és una contingència històrica, no un destí. Però 2.500 anys de menysteniments i tics misògins tampoc s'erradiquen en un dia i encara perviuen en els biaixos inconscients de moltes pràctiques de la historiografia filosòfica. Ara tenim un nom tècnic per això, injustícia epistèmica. La Miranda Fricker estudia dos casos paradigmàtics d'aquest tipus d'injustícia que ens afecta particularment a les dones com a subjectes de coneixement. La injustícia testimonial, que es produeix quan els prejudicis otorguen menys credibilitat a una parlant per la seva pertinença atribuïda a un grup, o la injustícia hermenèutica, que es produeix abans, com una fractura d'interpretació, quan algú està en una situació de desavantatge a l'hora de donar comptes de la seva experiència. L'exemple típic d'aquest segon cas és l'assetjament sexual. No? Això ho ha sortit moltíssimes vegades. Abans que existís el concepte, moltes dones tenien alguna noció del que passava, no estava bé, però no tenien manera d'expressar el seu malestar ni trobaven recolzament en el seu entorn. Doncs era una situació o bé normalitzada o bé que feia mirar cap a una altra banda. Per tant, el llenguatge sí que crea realitats. Si fem un breu recorregut per la història de la filosofia, ens trobarem amb molts exemples d'injustícies epistèmiques i alguns són casos ben flagrants. Per seguir un cert ordre, em referiré a l'obra Com acabar amb l'escriptura de les dones de Joana Ras, que és una obra escrita en to irònic i punyent sobre els estudis literaris en llengua anglesa, però que penso que també es pot aplicar a la filosofia. Què es pot fer perquè les dones no escriguin? No? Pensem que som el diable, o sigui, el geni maligne del patriarcat i què podríem fer? Doncs una de les coses que es pot fer perquè les dones no escriguin, és un clàssic, és fer que les dones no tinguin temps. La doble o triple jornada que ens esgota, com deia Alexandra Kollontai, entre el treball assalariat, les cures i la militància, deixa molt poc marge a les dones per escriure. Les dones sempre han estat pobres i la manca de recursos no casa bé amb les aspiracions de l'alta literatura. Cito, la pobresa i la falta de temps lliure són frens realment potents a l'art. Era improbable que la majoria de qui treballava a les fàbriques de la Gran Bretanya de Simonònica, suportant jornades laborals de 14 hores, dediqués la seva vida a perfeccionar la tècnica del sonet. Això explica, per Audre Lorde, que la poesia hagi estat el gènere preferit dels oprimits, perquè és la més barata de totes les arts.
cito, requereix menys treball físic i menys materials i es pot realitzar entre torns de treball, en un racó de la cuina, de l'hospital o al metro, amb un tros de paper. Cal tenir una habitació pròpia, com deia Virginia Woolf, però també diners per comprar una màquina d'escriure o un ordinador, paper, tinta i llibres. Com moltes dones no tenen això a la seva disposició, no poden escriure en els gèneres que estan reconeguts com a propis de la transmissió filosòfica. Textos voluminosos, molt avorrits, també s'ha de dir, i en prosa, amb un aparell tècnic molt elaborat i amb un extens apartat bibliogràfic. Llavors passa el que Ras anomena falsa categorització o classificació en un gènere menor. Això succeeix quan no s'admet que una escriptora hagi fet alguna contribució de valor a un determinat gènere literari o se li assigni un gènere literari considerat inferior. Li ha passat, per exemple, a la Mary Wollstonecraft i a moltes altres. No? Que, doncs, moltes de les coses que se citen, no? Com a exemple de prosa, en realitat són les seves cartes. Però el gènere epistolar no és un gènere filosòfic. Per tant, almenys, no? Crec jo, quan es tracta de dones, tot i que moltes van plasmar els seus pensaments en correspondència o en els diaris. I aquí se'n planteja un altre doble raser. Mentre s'admeten moltes obres de filòsofs que no encaixen en els gèneres literaris majors, i aquí estaria uns bons exemples, podríem, si voleu, després us dic algun exemple més, aforismes, poesia, confessions, fragments, lliçons, diaris, diàlegs, obres de teatre i cartes, inclús notes enganxades en un clip, i això és veritat, hi ha una obra de Wittgenstein que es diu Zettel, que són literalment les notes en paper enganxades en un clip dins una caixa, que la va trobar l'Elizabeth Anscombe i va decidir amb John von Reid, o von Reid, que això seria una obra que es diria Zettel, tot i que Zettel no és una obra que mai hagi escrit Ludwig Wittgenstein. Doncs bé, no sempre m'ha aplicat, crec jo, la mateixa liberalitat a l'obra de les dones filòsofes, pressuposant, és clar, que algú s'hagi pres la molèstia de llegir-les. Algunes han optat per gèneres més populars amb la intenció d'arribar a una audiència més vasta, com el cas de la Jane Addams, que va ser la primera dona, ja que ens agraden tant els rànquings, en publicar a l'American Journal of Sociology el 1896, però tot i així se la va considerar més activista que pensadora. La Universitat de Chicago rebutja la proposta de George Herbert Mead de que se li atorgui un doctorat honorífic el 1916, tot i que Adams havia escrit 12 llibres i més de 500 articles, molt més que Mead, i tenia una popularitat molt més gran que ell. Adams no va tenir el doctorat a Chicago per ser una dona, però que Mead no acabés mai la tesi no va suposar cap impediment perquè fos el director del Departament de Filosofia. Hi ha un truc petit, diu la Ras, perquè tot i així puguis excel·lir en algun àmbit, no? I ens diu el següent. Si ets dona i vols destacar en algun camp, és una bona idea A, inventar-lo, i B, situar-lo en una àrea tan mal pagada o de tan poc prestigi que els homes no la desitgin. D'aquí les figures de Florence Nightingale i Jane Addams. Tant la infermeria com el treball social s'han mantingut com a treballs femenins i mal pagats, almenys en els llocs de menys nivell. Això sí, només cal que la professió comenci a guanyar prestigi, que passa com un fenomen molt estrany, que és, jo dic, l'osmosi, no? Pel qual també hi ha un cert desplaçament. Quan una professió adquireix prestigi, o hi ha llocs de direcció i gestió amb cert estatus, tot i que la majoria de la professió estigui feminitzada, aquests llocs també els ocupen els homes. I això es veu amb la infermeria i amb l'educació infantil, per exemple. I això només m'ho puc explicar per l'absència total de polítiques de conciliació, per la desigual distribució de les tasques de cures i els molts obstacles que les dones ens trobem quan volem fer carrera. Un altre dels impediments més freqüents, quan ens demostra un cert talent, tot i tot el que s'ha dit abans, és que se'ns negui l'autoria o que la nostra autoria quedi contaminada. Un exemple filosòfic, Margaret Cavendish, duquessa de Newcastle, apassionada de la filosofia natural i de les matemàtiques. Debatia de tu, amb Hobbes, amb Descartes, amb Huygens, amb Gassendi, sobre matèria i moviment. Escriu el 1666 The Blazing World, possiblement la primera obra literària de ciència-ficció. És admesa a la Royal Society de Londres, però finalment, quan publica els seus textos sobre física, es posa en dubte que ho hagi fet ella de debò i se l'acusa d'haver pagat algú perquè escrivís per ella. L'esmentada Christine de Pizan, l'obra de la qual es va atribuir durant segles a Boccaccio fins que el 1786 Luis de Queralio en va restablir l'autoria. I després hi ha casos de mala fe i apropiació descarada. No? Aquí posaré dos casos de la ciència dura. Lise de Meitner,
Otto Hahn es va quedar el Nobel de Química, tot i que els experiments fossin seus, o Rosalind Franklin, obviada per James Watson i Francis Crick en rebre el Nobel de Medicina. La contaminació de l'autoria és una mica més subtil, però no per això menys nociva. Consisteix, per exemple, en divulgar la idea de que és ridícul que les dones es dediquin a l'art i, per tant, que les coses que produeixen no tenen valor ni dignitat. O bé, que les dones, per produir, han de ser anormals, neuròtiques, desagradables o odioses. Si una dona produeix alguna cosa que tingui èxit, evidentment no ho ha fet sola. Charlotte Bronte ho va patir quan va publicar Jane Eyre. La crítica es dividia entre aquests dos fronts. És indecent que una dona escrigui això o, si una dona ha escrit això, ho ha fet perquè l'ha ajudat el seu germà. Ras relaciona aquestes reaccions virulentes a les pretensions literàries de les escriptores, relaciona aquest fet a l'augment de pseudònims masculins que utilitzen les dones per escriure a la segona meitat del segle XIX. A la literatura anglesa se n'hi poden comptar, a la segona meitat del XIX, almenys 12 dones que escriuen amb un nom d'home per al·ludir aquest escàndol, no? George Eliot, George Sand i totes les germanes Bronte. Nosaltres tenim un cas nostrat més a tocar, la Caterina Albert, publicant com a Víctor Català per evitar més incidents desafortunats com els Jocs Florals d'Olot el 1898, quan una munió de senyors quasi va tenir un cobriment de cor en comprovar que el monòleg La infanticida l'havia escrit una dona jove. I bé, ja vaig concloent. Quarta part, ja observacions finals. Per una vida examinada, observacions finals sobre la rellevància social de la filosofia i el deure d'honestedat intel·lectual. No sé si totes les raons aduïdes fins ara els hauran semblat convincents, potser no totes en la mateixa mesura. Si no ha arribat a ser més persuasiva, demano només que ho comptin com a demèrit meu i no com a prova de la manca d'interès de totes les dones filòsofes aquí esmentades i moltes més de les que em declaro hereva. Pensin que eren tantes i tan bones i tan sàvies que la Cristina de Pizan els va bastir una ciutat imaginària, la ciutat de les dames. Aquelles dones poblaven la seva soledat i la socorrien en les hores tristes en què Cristina havia de sospirar altre cop pels atacs misògins que entorpien la seva vista quan s'esmerçava a llegir les obres dels clàssics. L'exemple d'altres dones valentes la nodria i l'empenyia a seguir endavant. I aquest és un secret que totes descobrim tard o d'hora, per més que la societat patriarcal insisteixi en mantenir-nos soles i aïllades, com recull el col·lectiu de la llibreria de dones de Milà, cito. Succeeix sovint, en molts camps, que la llengua se'ns imposa com el domini d'experiències i judicis de l'altre. La llengua en si no és el domini d'una experiència amb exclusió d'altres o d'un pensament sobre un altre, però la llengua s'insereix en una trama de relacions socials, i aquestes són molt poc favorables a acollir el que una dona viu i vol per si mateixa, en la seva diferència envers l'home. Probablement a cap de nosaltres se'ns ha ensenyat la necessitat de cuidar molt especialment la relació amb altres dones i a considerar-les com una font insubstituïble de força personal, d'originalitat mental i de seguretat en la societat. Tant si sou joves filòsofes com recercadores ja consolidades, de ben segur que us cal de tant en tant veure d'aquesta font de sororitat que brolla de temps remots. Segur que hi ha dones en què us emmiralleu o dones amb les que us confieu com a supervivents i guerreres que sou, sense casc i sense armadura. Perquè sobreviure en aquest món tan hostil als desitjos i esperances de les dones ens fa ser, i això ho penso honestament, heroïnes quotidianes. Per això, per molt modesta que us sembli la vostra tasca, és resistència i obre camí a tantes i tantes que vindran. Em dirigiré ara a qui potser, tot i amb això, pensa que pot continuar practicant la filosofia com ho feia fins ara, sabent que existeixen veus minimitzades i desateses, però que no són cosa seva. Hi ha un argument que no he tret fins ara i és el de l'imperatiu legal. Formem part dels estats que han signat l'Agenda 2030 i l'acord pels objectius de desenvolupament sostenible, entre els que hi comptem la igualtat de gènere, el cinquè, i la reducció de les desigualtats. Des de les Nacions Unides fins a les legislacions estatal, autonòmica i municipal, a tots aquests nivells es recomana la inclusió de la perspectiva de gènere o gender mainstreaming per tal d'aconseguir la igualtat a mig termini. Hi ha una quantitat aclaparadora d'evidències empíriques de que la manca de referents femenins en posicions de talent i poder redunda en la manca de vocacions de les nenes i les noies en camps en què pensen que tindran menors perspectives d'èxit. Això és crític
tant en la filosofia com en les denominades STEM, acrònim anglès de ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. Jo els recomano que es mirin, no, si aquesta nit tenen ganes, un documental que es va estrenar el 2020, que està en plataformes digitals, el trobaran, Picture a Scientist. Va sobre ciències dures, però també s'aplica al nostre cas. A la pel·lícula, la doctora Rachel Barks rememora com ha estat de difícil per ella haver arribat a tenir una carrera en química analítica sense haver tingut mai cap professora negra a qui emular. Va ser una trajectòria solitària en un camí com la recerca bàsica, que ja de per si és molt dur. I encara ara hi segueix havent una taxa molt alta d'abandonament. Al documental s'hi apunten algunes causes: la discriminació, la falta de reconeixement i l'assetjament sexual i laboral, que no ho volem mirar-ho, però existeix. I totes les dones protagonistes comparteixen la mateixa pregunta. Per què deixem que es perdi tant de talent per la ciència? S'imaginen com de lluny hauríem arribat si totes aquestes dones seguissin investigant? Perquè estem parlant d'un 50% d'abandonament, una taxa molt alta. Perquè sí, això va de la ciència al capdavall. I és desolador pensar que aquesta pregunta és la mateixa que es feien les sufragistes fa més d'un segle. Charlotte Perkins Gilman, a la mateixa incredulitat que arriba a Women in Economics, la primera obra d'economia feminista, el 1898. Com pot permetre's una societat que es diu progressista i igualitària ofegar tantes vocacions i tant de potencial? I arribat a aquest punt, ja ho veuen, no els estic demanant que escriguin una genealogia inclusiva de la història de les idees. Això pressuposaria entendre que existeixen de veritat dues genealogies, una cosa que jo no vull acceptar. Una, la que sempre s'ha considerat important, la dels senyors i els conceptes abstractes que formen un tronc robust i les branques principals, i l'altra, una tradició menor que parla més fluix de senyores i altres col·lectius minoritzats que de tant en tant afegeixen alguna nota a peu a la primera, que són potser fulla resseca o floritura o inclús paràsit. No, jo estic demanant una cosa molt més ambiciosa, estic demanant la veritat. Si es dediquen a la història de la filosofia, expliquin les coses com van ser. No era un arbre, sinó molts, no un riu i molts afluents, sinó tot un sistema complex de canals, llacunes, pous secs i torrents que es perden i d'altres que van decidits a la mar. Utilitzin la metàfora que més els agradi, però no minimitzin unes veus en pro d'unes altres. Perquè, com insisteix de fa molt temps la directora del Centre d'Història de Dones Filòsofes i Científiques de la Universitat de Paderborn, qualsevol que pensi que pot fer ciència sense el coneixement de les dones està mesurant el món cometent importants omissions, com si Newton hagués introduït en els seus càlculs només un de cada dos planetes. I que tant de bo el meu discurs d'avui, en poc temps, sigui una obvietat. Moltes gràcies. Magnífica la lliçó inaugural que ens ha presentat la Núria Sara Boronat. Agraïm profundament tot el que ens ha dit i tota la informació, que és molta, la que ens ha donat. Moltíssimes gràcies, Núria Sara. Espero no haver avorrit el personal. I, bueno, sempre toca fer el paper de feminista enfadada, però és el que hi ha. No sé si voleu donar pas a preguntes, no sé quin és el protocol. Jo aprofito que estic aquí mentre els companys que estan des de casa doncs van demanar entorn per donar-te les gràcies per el compromís que tens fa temps, per encoratjar-nos també pel suport que hi ha aquí, per tota la teca que hi has posat, a part de l'humor, dels casos, no he pogut parar d'apuntar coses, així que m'enduc molta feina i moltes ganes, però va molt bé tenir l'orientació d'on poder posar aquestes ganes, perquè quan et poses a buscar, i només destacaré una cosa, perquè estaria subratllant moltes de les que has estat dient, que important, justament quan estem fent recerca, tenir en compte tot allò que difícilment podrem trobar. Quan has dit, quan parlaves de l'Amàlia Timeu, que justament en Conrat ens va
passar el teu text i el vam llegir tots i s'està parlant, no?, de la proposta de posar-li a un premi de la Societat Catalana de Filosofia el nom d'ella, no? A veure, que comencin a sonar els noms, que hi hagi més registres, que es tingui cura d'això. Doncs que important, perquè quan comencem a buscar, cadascú de les èpoques en les que comencem a fer recerca o del que sigui, costa tant. Jo intento gratar una mica ara, per exemple, en l'àmbit bizantí, i apareixen, ja ho sabem, normalment les que han estat emperadrius, les que han estat, no? Però bé, seguirem trobant rastres, però ja només el que no sospitem que pot haver estat i que no trobarem mai, és molt important tenir un compte, no? Igual que la ignorància dintre de quan coneixem, quan comencem a fer recerca. És a dir, que hi ha molta feina, però tenir en compte que si ara ja es posen una mica algunes mesures per començar a fer aquest registre, a donar aquestes oportunitats, veus, a posar tots aquests noms que jo, perdó, no sé com escriure, quantes referències, quantes autores noves per mi i de diferents tradicions també, no? Aleshores, doncs, estarà molt bé que comencem a tenir aquest text, espero, per escrit, que tindrem, i tants altres. Gràcies per aquesta estona, Núria. Gràcies per l'amabilitat sempre de la Marta, companya i amiga, i sí, certament, jo crec que una forma bona de presentar-ho, a part de la queixa i de l'humor, jo sempre procuro posar humor a totes les coses, no sé si us han anat a fer gràcia als acudits, no he vist que hi hagués molt de moviment, però suposo que internament reieu molt fort, però sí que penso que un atractiu de presentar tot aquest tema de recerca és que hi ha tant per fer que realment la recerca és apassionant, perquè quan comences a trobar coses, no, dius, ostres, és que, clar, nosaltres en filosofia tenim aquesta pretensió d'exhaustivitat, jo almenys sempre l'he tingut, no? Quan comences a escriure un article, intentes mirar tot el que s'ha publicat, etcètera, llavors et comences a adonar que realment hi ha un procés pel qual algunes coses ens acaben semblant evidents però que no ho eren, no? I que s'han hagut d'establir criteris i tot plegat. I a mi em sembla que aquesta feina és important. Jo sé que hi ha un corrent també que opina que fer història de la filosofia no és fer filosofia, però per mi sí que ho és, no? És a dir, el fet de formular preguntes, no? Tant que són tan innocents, com que és una tradició, que és un moviment, no? Quines diferències entre els moviments, entre els grups, com es constitueixen, quins mètodes, com no? Diguéssim, algunes coses van ascendint. Clar, tot això que donem per fet, a mi em sembla que justament amb el tema de les dones filòsofes, doncs hi ha un camp per recórrer molt interessant, que no només ens serveix per aprendre de textos que no coneixem, algunes vegades ens trobarem, no?, també que el rastre que deixen no és textual, sinó testimonial, però bé, no? Nosaltres ara tenim una preferència per la forma text, però pensem que Sócrates, que és el primer filòsof, no va escriure res. I que Plató té autèntiques parrafades en contra de l'escriptura, tot i que ell escriu, és a dir, que hi pot haver tradicions orals on hi hagi també saviesa femenina, a vegades potser no atribuïda a un nom, sinó a un col·lectiu, no? Llavors, des d'aquest punt de vista, jo crec que això no només ens serveix per aprendre, no?, d'aquestes persones i d'aquests missatges, sinó també d'aquestes altres formes de transmissió i de les condicions socials en les que vivien. Perquè jo no sé vosaltres, però jo sempre he tingut una mica de predilecció per les històries de salseo filosòfic. És a dir, no? Quan comences a llegir un text, pensar en qui l'ha escrit, no? En quines condicions, quin era el públic al que s'adreçava, quines eren les coses que en aquell moment eren veritats sobreenteses. I clar, a vegades saber aquestes coses que semblen secundàries també ens ajuda a entendre molt millor un text, no? Hi ha textos circumstancials que han acabat sent clàssics i jo crec que totes aquestes, o sigui, tot aquest subtext rere el text és una part important d'aquesta recerca, que espero en algun moment doncs, donar-li una embarcadura més gran, però que fa que això sigui realment, no, per mi, molt atractiu. És a dir, no només perquè és de justícia, com he dit, no? O sigui, la veritat és que existien, és que parlaven, és que estaven en relació amb altres dones i amb altres filòsofs, sinó que, a més, aprens un munt de coses i aprens una metodologia de recerca que també és nova, no? Que és una forma crítica d'acostar-te a la història de la filosofia, no? Perquè això de que preguntes eternes, bueno, qui les fa, per què aquesta mateixa pregunta es respon ara amb aquest tipus de discurs i no amb un altre, perquè aquesta pregunta es respon potser des del centre de la cultura i ara des del marge, no sé, i a mi em sembla, no, jo no, suposo que s'ha vist, sóc una enamorada de la filosofia, no? I per tant, sempre que puc anar descobrint coses, jo disfruto i per això estic aquí, perquè sóc feliç, encara que no ho sembli. Hi ha més preguntes? La primera llibre va ser per ell, que és una de les filosofies, i no va recordar com un filòsof,
I va ser ajudant de l'escola ajudant fins que va deixar que els escolars de català en grups li deia que era una mentalitat masculina en els comuns. Això és després de aquestes dies primer, que és no us ho fa ningú, us ho creu, i el segon és perquè era la meva universitat. I dic, no sé si no t'hi sents com. I la frase aquesta, no? Doncs em sembla una realitat masculina en el fons. Per això és una bona, potser si tenim aquesta primera, si no m'ho sé. I això no fa res, no ho veig, ho dius no. I l'altre que, quan va ser història de la música, de la filosofia, no es dona, que no apareix cap història, però les tres primeres músiques que tenen constància de les unitats de l'Egipte i Grècia són les totes tres. I no apareix cap història, els tres primers que coneixem, els tres grans primers que són els humans. Són aquelles coses que dius, buits, forats, i tenim com us cal, i com us cal, les dades, això és difícil. Són, i és una regla de remar moltes coses estranyes, de veure com les diverses. De fet, dona una altra visió de la nostra persona. Totalment d'acord, no? I gràcies per... No, no coneixia aquesta història de la Maria Aurèlia Capmany, molt interessant, però de fet és com un tema recurrent. Jo, dels que Joana responsava, no? De criteris de com acabar amb l'escriptura de les dones, només he tret uns quants, perquè si no, no acabaria, perquè el llibre és molt voluminós també. Però això és bastant recurrent, no? El fet de que la mentalitat abstracta és masculina i que allò concret i experiencial és femení. I el propi Kant, em sembla que en algun moment inclús va tenir el seu moment estel·lar, que és un senyor molt savi, no direm que no, evidentment, tot ho feia bé, però de tant en tant tenen un mal dia i escriuen coses i els traeix, no? I va escriure d'una dona que feia matemàtiques, ara no recordo el nom, que l'únic que li faltava, no?, per ser una filòsofa era un bigoti, no? Llavors dius, bueno, clar, riem, no? Però sí que és cert que és una certa violència verbal a la que nosaltres estem sotmeses constantment, no? I que és aquest menysteniment que, doncs, no, doncs hi ha una qüestió econòmica i dèiem, no?, de professionalització, del fet de que com que no tenim accés a certs llocs, no tenim escola. Per tant, també el missatge es perd. O sigui, no donem importància, però el fet d'estar a la universitat sí que importa a l'hora de transmetre. Perquè els missatges que venen de la universitat tenen un valor, ens agradi o no, diferent dels que no ho estan, o dels que estan, doncs, diguéssim, en subcultures més marginals. Potser les coses canvien, eh? Però jo crec que la tendència neoliberalitzadora de la universitat continua sent un ambient molt hostil per a les classes baixes i per a les dones i per a les minories. Tant de bo les coses canvien, però el cert és que, no, ara estem en uns estàndards de competitivitat que no tenen gens en compte, no, el que és no productiu. No? És a dir, tu has de produir constantment, no se sap per què, perquè no hi ha prou gent per llegir-ho tot, no? Però has de produir constantment posant en valor la qualitat i en la quantitat en detriment de la qualitat. No? Per tant, jo crec que sí que aquestes coses contextuals de la ciència s'han de tenir presents, no? Sobretot perquè tendim a assumir, no? I ara ho veus, molta gent que està, no sé, no? És molt fan dels quartils i dius, bueno, en realitat això dels quartils és una cosa que ha tingut el seu moment però que també desapareixerà al final. No sé, jo no, m'imagino que quan jo em mori no vull que posin va publicar tres primers quartils, no és això el que vulgui que diguin de mi, sinó que el que m'agradaria que diguessin com a filòsofa és em va obrir una porta al món, per exemple, o em va fer pensar. Només amb això ja estaria contenta, no? Però bé. Digues. Bueno, no em giro perquè si no la gent de casa em veurà el clatell. Si no, que ho escrigui. Puc parlar? És que és tot tan misteriós, això d'estar a les ones. Sí? Em sents, Núria? Sí, em sentiu? Sí. No em giro sí. Perquè, si no, serà raro. Només molt bé, perfecte. Preguntes al meu clatell, diu-li. Molt bé, Núria, doncs, bueno, la primera cosa que et volia dir és agrair la conferència
Bueno, em sumo al que ha dit la Marta, una quantitat de referències que m'ha costat prendre nota, anava tota pastilla, però espero que s'editi, es publiqui i puguem allò gaudir-ne entre totes. I després, doncs bé, és una feliç coincidència, o no, el fet de que tu avui estiguis fent aquesta conferència, perquè bueno, abans el Conrad, el president de la Societat Catalana de Filosofia, ha comentat que aquest any inaugurem, entre totes, un seminari de feminismes i aleshores doncs, la teva intervenció avui ha estat no només estel·lar, sinó necessària, pertinent, molt bé, i d'agrair perquè ens obres la porta a totes i a tots els que vulguem participar-hi. Això d'entrada. Després et volia dir que jo em sento una mica com tu. Jo represento aquesta feminista enfadada, també de fa 100 anys, perquè recullo aquesta genealogia mai no reconeguda, a la manera de Sísif, deies tu, i sempre tenim aquesta sensació d'estar recomençant. Per tant, jo també somric molt, faig acudits, però sempre estic enfadada. Vull dir, perquè haig de fer aquesta feina històrica de reconeixement, de cercar el reconeixement, i és francament cansat. Això nosaltres ho sabem, però aquí estem, no? Vull dir, fent aquesta genealogia i començant-la a fer des de la Societat Catalana de Filosofia, que ja tocava, no? Després t'ho has dit moltíssimes coses, però només et donaré dos apunts que m'han semblat superpertinents. El primer és quan tu has marcat aquest ensenyament de la filosofia patrilineal, deies, i patriarcal, evidentment, i has dit que la filosofia és conservadora i immobilista, a l'hora de fins i tot de fer el seu propi relat, de la seva pròpia història, no? És conservadora, immobilista, i jo afegiria, Núria, violenta. Molt violenta. Violenta amb qui? Doncs violenta amb qualsevol que representi l'altre i l'altre de l'altre. La història de la filosofia, tu mateixa ho has dit, ha estat la història d'aquest jo masculí, fort, potent, racional, que s'ha dedicat a excloure de manera violent a l'altre, i en aquest cas a les dones, no? Acabat amb A, aquest altre, seguint a la insigne Beauvoir. Llavors, la cosa és que, clar, quan com a dones ens enfrontem a fer filosofia i ens enfrontem a la història de la filosofia, entrem en un diàleg francament difícil. I com que l'any passat em van encomanar que encetés, l'Ignasi em va demanar molt amablement que encetés els col·loquis de Vic amb el tema del diàleg, em va convidar a entrar en diàleg amb tota la tradició. I aleshores és una mica destacar que la paraula que compet també, que pertoca aquí, seria la paraula violència, no? Una mica perquè quan et confrontes amb aquesta història, començant per Plató, que en els seus diàlegs no tenia res de dialogant, sostinc, i acabant amb Levinas, que és tal com vaig acabar una mica, que no té en compte justament en aquesta ètica del rostre de l'altre quan l'altre és dona, és francament decebedor quan t'enfrontes com a dona a tot això, no? Llavors has de reescriure la història, has de reivindicar-te, has de demanar el reconeixement, has de demanar la paraula, no? En la línia de la Mary Bird, no? Allò, que es reconegui la nostra paraula. I tot això és una feina ingent que no s'acaba mai, Núria. T'agraeixo molt que l'hagis fet també aquí i ara. I jo també em sento una mica, com has dit tu, i acabo ja somrient, amb aquest partit de futbol històric on tots són homes blancs que es van passant la pilota, al mode del Monty Python, si te'n recordes, d'aquell partit de futbol tan extraordinari, no? A nosaltres no ens han convidat a participar i ens hem hagut de fer un lloc, no? I agafar un número per jugar, no? Bueno, aquí estem, pues, bueno, sense victimismes, allò fent-nos un lloc i reivindicant-lo. Moltes gràcies, Núria. Bueno, moltes gràcies. És a dir, que jo vaig estar l'any passat a la teva conferència inaugural, o sigui que també tinc presència. En part ens hem solapat en moltes coses i que potser no ho has sentit abans, però que he saludat amb molta alegria aquesta creació del Seminari de Feminismes i que des d'ara ja tens tota la meva disponibilitat, el compromís a formar part, a impulsar el que sigui. Vull dir que amb això ja hi podeu comptar. I bé, les altres coses, bueno, ja ho has expressat tu molt bé, no? Aquesta sensació de... Que ja ho dic, jo crec que acaba sent, no? L'instrument del patriarcat és... que és una forma com, en el diàleg, fer-se el sord, no? És a dir, hi ha una forma de violència que no és una bufetada, sinó és fer-se el sord. Quan tu he dit 55 vegades que jo existeixo i continues fent el mateix com si no m'haguessis sentit. Jo sí que crec que, no? Potser d'una forma més elegant, potser d'una forma menys de confrontació, no? Sí que existeix aquesta cosa que fa que les persones, que jo no fa tant, potser com tu, no? Que m'hi dedico a reivindicar l'obra de les dones filòsofes, però que sempre tens aquesta sensació
Val, no? Faig tota aquesta feina, però qui m'escoltarà al final? Només les persones que ja estan convençudes del mateix que jo dic i que, per tant, no, se'n deixen amb el cap tota l'estona i comencen a escalfar-se molt profundament, perquè diuen, jo ja això ja ho he passat, jo em reconec en tu, no? No és allò de, hermana, jo te creo, germana, jo et crec, però després això, no, tancarem les portes i, clar, una mica aquesta sensació, doncs, anirem cap a casa i què passarà? No? Una mica és això el que a mi em continua frustrant. Jo sé que a poc estan canviant les coses, però a vegades al final del patriarcat se'n fa molt, molt, molt llarg. I a mi sí que hi ha recomptes que diuen que d'aquí 100 anys, no, es podria acabar, però a mi m'agradaria veure-ho i poder-ho explicar en primera fila amb una mica de crispetes. Però sincerament, no? O sigui, jo crec que la pregunta que ens hem de fer de forma molt seriosa és aquest discurs ja està molt après, però què farem d'aquest discurs quan tornem a casa? O sigui, jo ja realment necessito, per salut, i sobretot per la vostra, perquè quan jo m'enfado soc de Valls i faig molta por, que les coses sí que comencin a canviar de veritat. No? És a dir, que no quedem amb aquella cosa superficial que queda tan bé, no? De convidar una senyora, parlar de senyores, filòsofes. Jo he fet moltes altres coses, vaig fer una tesi sobre filosofia i el llenguatge, per exemple, multipremiada, no ho dic per res, però vull dir que he fet molta feina. No? I clar, una mica aquesta idea que deia la Fina Virulés sempre, no? De fer el doble currículum, de per una banda fer les coses que realment compten a l'acadèmia i després l'altra, no? que no compta per ningú, que és recuperar aquesta genealogia, doncs que deixi de ser un doble carril, perquè és molt cansat, de veritat, o sigui, i que realment, a part de convidar-nos a fer coses, deixem aquesta autosegregació i realment aquesta petjada es vegi en la genealogia, o sigui, que sigui completament natural, que els noms estiguin allà barrejats sense haver de tornar a explicar per què estan allà i per què no ens hem de defensar ja més perquè sempre hem estat allà. Vull dir que potser s'han esforçat molt a girar la cara, però nosaltres hi hem estat sempre. No sé. Emília, vols afegir alguna cosa? Que sents com la veu de Déu, perquè sents aquí, no? La veu penetrant. No afegiré res, Núria, només donar-te les gràcies, estic completament d'acord amb tu i agrairíem la teva participació al seminari, ja ho saps, seràs molt benvinguda. Moltes gràcies. Gràcies a tu. No sé si hi ha alguna altra mà demanada. Doncs, ja que tu m'has encoratjat tant a mi, ara aprofito a encoratjar-te. Sí que serveix, encara que ho hagi repetit per enèsima vegada, perquè som al final molt híbrids, no? I encara que puguem estar d'acord en el discurs, jo em sento còmplice d'estar reproduint en part, perquè clar que ho vaig esmenant i vaig fent, no? Però vas al teu ritme amb unes lectures i va molt bé veure i que t'ho recordin i que et donin més noms, més lectures o que et facin repensar, perdó, si jo ja he llegit aquestes autores, per què no les introdueixo en aquest temari? He introduït algunes que són més òbvies, però aquestes també hi tenen cabuda. I al final aquesta llibertat de càtedra també és una responsabilitat. Per tant, trobo que la manera com ens has interpel·lat i donat les eines i fet de tots, no? I convidar, sí que serveix. Tant de bo. Ja et dic, jo m'enduc feina a casa i força renovades. I que sigui una persona conversa ja em va bé per avui. Jo et volia fer una pregunta directament. Ai, mare. No pateixis. Des de l'àmbit de l'ensenyament de filosofia i des de la pedagogia de la filosofia a secundària, moltes i molts som els que introduïm també aquesta, podríem dir-ho, allò que has dit que no t'agradava, aquesta antologia paral·lela, no? No sabem com fer-ho d'una altra manera, també tenim un programa i tal, però sí que és veritat que intentem introduir aquesta, no? Aquesta visió de les dones en el món de la filosofia. No sé si coneixes una mica com ho fem a vegades o no, però ens podries donar alguna recomanació perquè no quedés com a història paral·lela, que en el fons és una certa traïció al desig que tu ens has presentat aquí, no? Doncs és una pregunta molt difícil i molt pertinent. Jo crec que també, clar, el problema de l'ensenyament a la secundària, i ara espero que el coordinador no s'enfadi de l'ESPAU, però el problema és que sempre estàs, o sigui, és a dir, que el sistema de recompenses
perverteix una mica, no?, la transmissió del missatge. És a dir, vosaltres heu d'ensenyar filosofia perquè us agrada, perquè l'estimeu, perquè la sentiu, però sobretot perquè passin el batxillerat, les pau. I clar, això condiciona molt el temari. Llavors, hi ha diverses estratègies, hi ha diverses coses que es poden fer, no?, com per exemple, a vegades, doncs, tematitzar determinades coses, o sigui, plantejar-se el perquè d'algunes absències, no? O sigui, això es pot fer en èpoques més pretèrites, és a dir, com era la societat en aquell moment, que, per exemple, ha impedit que determinades coses fossin tematitzades. Altres poden ser, no?, pues, quan es faci la crítica d'un dels textos principals, agafar alguna crítica que estigui escrit per una dona. No cal necessàriament sempre parlar de feminisme o de lluita decolonial, a vegades es pot fer pues això, no?, naturalitzant, per exemple, un cas molt clàssic, el fet de que quan es parli d'Aristòtil tu agafis els textos de Martha Nussbaum, per exemple, no?, sobre la virtut, etc, etc. O doncs, també hi ha lògiques contemporànies, també hi ha crítiques contemporànies a Descartes, escrites o kantianes, boníssimes, no?, que han portat boníssims arguments, i naturalitzar que la filosofia és una conversa, com deia Hölderlin, des dels inicis del temps, i potser algun dia serem Kant, però de moment estem parlant els uns amb les altres. No? Per tant, de fer-ho el més natural possible. Però jo crec que, tot i així, fins que no aconseguim posar una senyora o dues a les lectures de segon de batxillerat, això serà molt difícil. I som de les poques comunitats autònomes que això encara no és així. Jo no dic que a Andalusia no estiguin enfadats perquè hagin d'explicar Maria Zambrano, que es veu que hi ha gent enfadada perquè ha d'explicar Maria Zambrano. O en altres comunitats on s'ensenya Simone de Beauvoir, però fins que no aconseguim, no?, fer-ho, no?, posar-nos en aquesta línia principal, jo crec que és molt difícil, perquè jo us dic que el sistema de recompensa és pervers. No estàs en un context, en un centre cívic, on sense, no?, sense cap més pretensió, o Barcelona Pensa, on jo he estat moltes vegades, on tu tranquil·lament, no?, pots explayar-te i fer les coses que vulguis. Per desgràcia, no?, hi ha, doncs, al final de tot, una prova, i fins que no hi hagi, jo crec, no?, un esforç decidit i coordinat per part de la coordinació de les Pau, jo ofereixo des d'aquí, des d'allà, i ja ho he fet altres vegades, la meva ajuda, si cal. O sigui, a mi no m'importa fer el que calgui, buscar textos, buscar bibliografia, buscar el que sigui, però fins que això no sigui així serà molt complicat. I jo, des d'aquí, felicito molt la tasca que feu, perquè sé que és bé, no?, que a més, pues, segurament hi ha una resistència interna forta, no? És a dir, no només en el propi centre, sinó segurament també en els entorns familiars i educatius on se us diu, no?, que heu de dedicar el vostre temps als temes que entren a examen. Llavors, des d'aquí jo ja dic felicitats i que la meva col·laboració i ajuda per quan us calgui. Moltes gràcies, Núria. Doncs tanquem aquí. Tanquem aquí aquesta lliçó inaugural, que ha estat fantàstica i, a més, ha obert tot unes reflexions i un cert debat, no? Ens anirem veient, no? Moltes gràcies a tothom per ser aquí. Gràcies.